Lo de les serres, des d'allà dalt anem dient què és cada cosa? O ja des d'aquí podem... Com tu vegis, perquè és veritat que després arribem a aquell punt que és més alt, que es veu molt bé. Però això que has dit és molt interessant, que ja des dels ibers es pot afirmar que ja es conreaven. Sí. Bueno, els ibers són els que van fonamentar les primeres bases de l'agricultura en aquell moment. Ells antigament llauraven en uns aperos que eren de fusta i portaven unes pedres lligades. Bueno, els aperos, no sé si aperos no està ben dit en català. Sí, no ho conec. No, és castellà. Uns utensilis, o sigui... Sí, els cultivadors llauraven en una mena d'aperos que eren de fusta i llavors portaven lligades a les puntes unes pedres i amb això llauraven. I és curiós que posteriorment ells mateixos van arribar a fabricar com una mena de forns d'argila que allí anaven destil·lant l'argila i en una de les fraccions allí obtenien el ferro. O sigui que ells durant aquesta etapa van tindre com un abans i un després. I clar, això els va facilitar molt l'agricultura, el poder utilitzar ferro per llaurar. Van fer el canvi de la pedra pel ferro, que en definitiva el ferro està durant fins ara. A part, el Coll del Moro està situat en un dels punts paisatgísticament més importants de la Terra Alta, on se divisa tota aquesta part en què nosaltres estem passejant i totes aquestes serralades. I on també tenim la primera impressió del que seria el mosaic agrari, format per tot aquest conjunt de conreus i de parcel·les i finques de terra que formen tot aquest reticulat. Que això se veu millor des
des d'allà. Això, sí, això, palla. Això era el que veiem. Doncs això és el que deies, sí. Molt interessant, la palla. Però recordo que no ho vam veure abans, No, perquè això devia estar aquí i pel vent o pel que sigui ha anat caient fins aquí. Bueno, la palla, un dels elements superinteressants per utilitzar en agricultura. En aquests moments de canvi climàtic, que el que fem és intentar llaurar menys per afavorir la biodiversitat de la terra, en tots aquests elements podríem pensar que serien molt bons per recobrir les nostres terres. O sigui, quan arribem a dalt veurem que utilitzem capes vegetals, però clar, aquestes capes vegetals estan actives, perquè hi ha moments com ara que anem justos d'aigua i elles consumeixen aigua. Llavors tenen una funció de protecció, però que a vegades ara s'està parlant de capes vegetals inertes, no? Per exemple, si nosaltres agaféssim aquesta palla i anéssim cobrint una part del sòl, aquesta palla faria la funció de cobrir, d'evitar erosió, d'aguantar temperatures que no es disparin en les temperatures de l'ambient, i això seria una capa vegetal inerte. Bueno, ara és el que... Clar, aquest any això recobra importància, perquè en aquestes altes temperatures, totes aquestes capes vegetals que han deixat, que això ho veurem bé a dalt, també han fet una mica la competència. En poca aigua han tingut els ceps molt continguts de desenvolupament per falta d'aigua i la capa vegetal en alguns moments ha consumit. I ara s'està parlant de, per exemple, la palla. Ara, com que estarem dalt i es veu allí, ja ho explicarem. Aquí ja tenim un desenvolupament dels ceps molt més petit. I clar, a la part baixa, que és on s'acumula l'aigua, teníem frondositat i molt desenvolupament, i aquí ja veiem que realment la sequera d'aquest any ens ha afectat i tenim aquests brots curtets. Ja es veu la diferència, Les parts així més altes, més elevades, que no retenen tant l'aigua, tenen uns desenvolupaments molt curtets. Aquí veieu que tenim molts fonolls. Si trenquem un fonoll i olorem aquí, veiem la típica olor fresca de fonoll, que en aquest temps estan en màxim desenvolupament. És una herba molt característica de la Terra Alta. Aquí ens trobem en dues finques diferents, separades pel marge, i sí que podem veure les típiques casetes de pagès que abans servien per passar la nit si convenia, per aixoplugar els animals.
totes, es fa gràcia perquè totes tenen la seva cisterna. Aquí al costat. Allí al costat, que això era, clar, important per la supervivència. Aquesta ja és una altra finca? Sí, aquesta finca és continuació d'aquesta d'aquí baix que hi havia les carinyenes. I aquí ens trobem, al costat d'aquesta vinya de les carinyenes velles, ens trobem aquesta punta, que normalment eren uns recintes més irregulars, on no anava bé fer unes tires llargues per la vinya, i llavors aprofitaven aquestes parcel·les més residuals per plantar olivers, sobretot per plantar olivers, no? D'aquesta manera s'asseguraven l'oli pel consum de la família. Llavors, bueno, aquí tenim els olivers i algun ametller. Este tiene muchos años. Sí, pero no te sabría decir cuántos, pero sí, es un árbol señorial y bueno, centenari segur que és. Segur. Perquè es veu que es mesura la soca, no? Sí. Pel diàmetre de la soca Sí. es pot veure els segles, no? La importancia de los marges por... Vale, bueno, aquí... Ara anirem, no? Sí, Arribant. bueno, aquí és on n'hi ha més, perquè a dalt no n'hi ha gaires. Llavors aquí ens trobem un marge de pedra en sec, que l'objectiu d'aquests marges era aguantar la terra. Sobretot abans, que feien les plantacions, tinguent molt en compte les curves de nivell per evitar erosió, doncs aquesta terra l'aguantaven els marges de pedra en sec, que llavors per aquí l'aigua filtrava bé i també era un foco de biodiversitat molt important. I aquí tenim els típics marges de pedra en sec. Aquí ha caigut. Sí. I llavors comencem a veure les oliveres, no? Sí, i aquí tenim les oliveres de la finca de dalt, que com que s'han deixat de conrear, doncs aquestes van avançant, no? La natura és molt salvatge i si no l'acompanyes i en determinats moments no l'atures, doncs llavors és terrible. És com els boscos, no? Si al costat no hi ha una terra de conreu, doncs aquests se van apoderant. Llavors, clar, aquí es nota la feina del pagès, de tindre aquesta cura, aquest conreu que fa que d'alguna manera no deixem que el paisatge se salvatgi i l'anem contenint, no? Però d'una manera natural. Sí, aquí veiem les escales. Ah, sí, aquí tenim unes escales, sí. Això, a moltes finques, quan hi havia uns marges alts, hi havia unes escaletes per afavorir, no? Hi havia com un corredoret que podies pujar de dalt. Aquí també es veu molt clar que
el que us comentava, de que posaven els olivers a les parts més residuals de la finca, aquí es veu que tot el marge estava ple de... Tot el marge estava ple d'oliveres. Sí. Llavors, aquí podríem parlar de... Bueno, d'un espai molt típic que serien les oliveres dels marges. Que aquí estan sortides de mare, però bueno. Però és un paisatge xulo. Vull dir, és molt típic. Aquí tenim un espai on podem veure que s'ha llaurat fa poc. O sigui, una de les maneres de guardar la humitat del sòl seria llaurant, trencant la capa superficial de dalt per mantenir humitat. És una de les formes de treball que tenim. I sobretot això s'ha anat fent a partir d'aquestes aigües últimes, no? Per aprofitar la poca aigua, la poca humitat que teníem. També veureu que el color de la terra, a mesura que anem caminant, no? Va variant. Aquí tenim una terra més rogenca, més argilosa, i a la que pugem dalt de tot veurem unes terres més blanques, més arenoses. Aquí veiem un marge de pedra en sec, molt xulo, en què es torna a repetir la funció aquesta de la terra més irregular, i tornem a veure les oliveres. Sí, sí. Bueno, és que això està súper. Está muy abandonado. Que me pensaba que este marge fer redó. Llavors, quan arribem a la finca, sí que es pot parlar de la finca, no? De la cendroseta, de la que traiem un vi i tot això. Quan tu vulguis, Carme, però... Llavors esperarem a arribar a Per posar aquestes pedres, Bueno, això ja és una restauració, per aquí devia passar o el rec o algo, i ho van restaurar, però ja es veu que el mètode no és el mateix. Aquí hi han col·locades 4 pedres així, pluma, i aquí tenim ja un treball més acurat. Clar, continuem. D'acord. A mesura que anem pujant se va obrint el paisatge més. Bueno, ho veiem més. Una mica entre el que has explicat. Tu mateix, La Cendrosa, no és la finca tal La qual? partida, això és la partida. O sigui, aquí hi ha moltes cendroses per entendre-nos. Cendroses? Què vol dir cendrosa?
És una partida, és que no està clar. Hi ha gent que diuen que s'hi va haver uns incendis, però no està clar. Vull dir, no m'atrevaria a dir-ho. Totes aquestes partides es diuen cendroses. Això és una partida gran que es diu la cendrosa. D'acord. Les cendroses. I dins d'aquí hi ha moltes cendroses. La de no sé qui, la de... Bueno, dic la partida, no? La partida, sí. Envoltat de natura arreu, ametllers, oliveres i l'idioma de vinyes que es manifesten en diferents dialectes, sigui per la proximitat de l'aigua, sigui per la llunyania, podem observar l'enriquiment de la partida a l'hora d'estimar la terra des del punt de vista més natural i autèntic, que és l'única manera de fer-la fidedigna i fer-la patriota d'un lloc tan emblemàtic com la Terra Alta. Tot s'ha de mesurar des del carinyo, des dels punts que naixen des de la salvatgia, el que es conreen des de la cura més exquisida per a que tot surti com Déu mana i la terra no resulti maltractada en cap aspecte, sinó piropejada pel tacte, pel treball i per l'estima que aquesta partida abraça amb tots els regustos del bodegó que ofereix. Que ja et sent. Vale. Vale. No, que veus aquesta parcel·la petiteta d'aquí que fa este coster? Això seria interessant que ho copsessis, perquè estos trossets de terra així, en aquestes característiques, és superinteressant conservar-ho. I llavors seria bo que d'alguna manera pogués sortir aquesta imatge. Tot i que ja veieu els efectes de la falta d'aigua. Amb aquell fondo que han vist teníem uns ceps super ben desenvolupats i a mesura que ens aproximem a les parts més altes i més pobres, amb més inclinació, que per tant l'aigua no s'ha aguantat tant, doncs veiem aquest desenvolupament tan crític, petitet. Tenim uns ceps poc desenvolupats i per tant la collita serà baixeta enguany. I ara hi arribem a la cendroseta, que seria aquesta parcel·la d'aquí baix, aquesta, i anem pujant. O sigui, aquesta és la cendroseta de Bàrbara Forés. De Bàrbara Forés, que la cendroseta és una finca que té una hectàrea i després ja ho explicarem i d'aquí traiem un vi que es diu Abrisat. El que passa que este any la cosa està complicada, perquè normalment teníem un bon desenvolupament i molta alegria i aquest any s'han quedat tots els brots curtets. En molt de raïm, però... Si ens vols ensenyar qualsevol detall... Vale, doncs vols que expliquem això de les capes vegetals? No sé si pot tindre interès o no. Sí. Només que li donis temps a l'Àndrew i li... Vale. Exactament què vols. Doncs aquí tenim l'exemple del tipus d'agricultura que practiquem, que seria l'agricultura regenerativa. O sigui, ens trobem que de tants anys de llaurar tindríem aquí a la dreta la tira que no es llaure, la tira que es llaure, la tindríem més erosionada. I en canvi, el que fem amb aquesta... Si ens ho vols ensenyar... Vale. Llavors, el que fem aquí és no llaurar aquesta part per no deteriorar la fertilitat del sòl. I llavors aquesta part seria la part de la tira, que no llaurem, i que aprofitem l'efecte beneficiós de les herbes. Totes aquestes herbes, què fan? Doncs aquestes herbes, la part positiva és que ens protegeixen el sòl. Ens protegeixen el sòl, per què? Perquè quan tenim pluges importants, tota l'aigua es queda aquí i no ens provoca erosió. I després també perquè veieu aquí que tenim algunes herbes florides, tot això ens aporta biodiversitat i aquí tenim més visites d'insectes.
I després, bueno, tenim aquesta protecció. Veieu? Tenim aquesta part que seria la part inerte, perquè aquesta part no consumeix aigua, i després tindríem tota aquesta part que està verda, aquí tindríem un fonoll, aquí tindríem una planta d'olivarda, i tot això fa aquest efecte de protecció del sol. Llavors tot això ho anem mantenint, fent aportacions de fem i aportar molta matèria orgànica perquè el sol pugui donar menjar a la vinya i també donar menjar a tot aquest sol que tenim, tant la part que es llaura com la part que no es llaura. Perquè la herba té doble funció, no? O sigui, per una part mos fa aquesta figura de la protecció, però per l'altra part tenim perills, perquè també consumeix aigua. I llavors en anys com aquests de pluviometria baixa, ens hem trobat en aquest dilema, no? La capa vegetal està molt bé, cura perquè en anys de poca aigua hem tingut molt poc desenvolupament del sarment i, per tant, una producció molt baixa de raïm. És possible que d'aquí 20 dies tinguéssim que vindre a treure algun raïmet d'aquests brots tan curtets, perquè el raïm que quedi no tindrà suficient aliment perquè creixi com ha de créixer, i estem sempre buscant aquests equilibris i buscant la manera de treballar el sòl de forma sostenible. Totes aquestes vinyes no es llauren, practiquem agricultura de secà, pensem que l'aigua és un bé escàs, o sigui, fa anys dèiem que l'aigua seria un bé escàs i que, per tant, haurien uns aliments prioritaris, que són els que ens tindrien que donar de menjar, i efectivament els tindrien que regar. Llavors, com que la vinya és un conreu de secà i sempre l'han mantingut de secà, la nostra proposta és continuem així i a veure què passa en un futur. Perquè el que dèiem, que feia uns anys dèiem que l'aigua seria un bé escàs i que ens donaria problemes, aquesta realitat l'estem tocant aquest any. I llavors, són moments de reflexió, no? De dir, a veure, com mantenim les nostres vinyes, com lluitem o com ens fem resistents de cara al canvi climàtic, i s'ha d'admetre que en aquestes condicions anirem a rendiments més baixos. I també hem de veure si totes aquestes capes vegetals, que han sigut una proposta de futur molt il·lusionant, les podem mantenir o hem de fer alguna modificació. La veritat és que sí que la vinya és un conreu mil·lenari i que fa molts anys que han seguit fent el mateix, però, tot i voler fer el mateix, són moments de moltes incògnites i de canvi climàtic, que pot ser que tinguéssim que fer algunes voltes per fer este sòl sostenible i que no empobrim tota la microbiota del sòl. O sigui, este és el nostre debat, que has d'anar veient què passa, no? I anar actuant. Pues què, continuem? Bueno, si vols que digui o que repeteixi alguna cosa o ho explica diferent, m'ho dius. Aquí tenim les 3 línies, no? Sí.
teniu les Sí, aquesta seria una línia en conreu tradicional, que el que fem és llaurar per treure les males herbes, per evitar la competència, però també el que fem és que els nostres microorganismes els confonem, perquè al llaurar portem terra de les capes de baix, que tenen uns microorganismes que treballen sense aire, li donem la volta i els portem dalt. I tot aquest canvi fa que els nostres microorganismes deixin de treballar, perquè els que estan acostumbrats a treballar sense aire els portem dalt en aire i deixen de treballar. I el que fem és empobrir microbiològicament el sòl. I d'aquesta manera enriquim el sòl, el protegim. Aquí els nostres microorganismes treballen i fan una feina molt important. Però què passa? Que també ens han consumit aigua. I llavors, aquest any, en tan poca pluviometria, s'han ressentit el nostre desenvolupament dels ceps. I ara estem en un moment que el que farem és passar per aquesta tira que hi ha herba a picar-la, a segar-la. D'aquesta manera provocarem que aquesta herba no consumeixi aigua que tindria que anar cap als ceps. És una reflexió contínua. És una reflexió contínua, però vull dir, no sé si pot interessar, vosaltres veureu, però és que, és una reflexió contínua i el nostre treball és un permanent debat, perquè has de buscar equilibris i has de buscar noves formes, o sigui, el canvi climàtic és una llosa que tenim davant i que hem de saber veure com reaccionem. I aquesta reacció no es fa d'avui per demà. Has de seguir un camí que no és recte, sinó que a vegades vas per dreceres que has de decidir i no és fàcil. Però ahí estem convençuts de que este seria un camí, de que este és un camí i que és un camí encertat. Però veurem, en anys tan difícils com aquests, ens està fent patir. I el debat de l'aigua està sempre està sobreplanejant per aquí, perquè si nosaltres aquí tinguéssim aigua, aquestes preocupacions no anirien per aquí, perquè obriríem l'aigua i els ceps tindrien aigua i les herbes tindrien vida. I llavors, clar, al no tindre aigua has de gestionar molt bé aquesta herba. Llavors, la forma de gestió és que ara en breu passarem aquí a picar per tornar a guardar la humitat i que poder passar aquests mesos que ens queden de maduració, que ens quede juliol i meitat agost. I que segurament haurem de passar a treure raïm perquè hi ha brots d'aquests petits que no tindran suficient aliment per fer la maduració correcta. O sigui, la vinya és com cuidar un jardí. La gent gran sempre deia, jo com que em jubilo, deixo la vinya i me'n vaig a posar oliveres. I jo pensava, però te'n vas d'una feina a l'altra. I clar, és que ara ho entenc. La vinya és com un jardí. T'has de passar el mes de maig i juny fent la poda en verd i si tot va bé, perfecte. I si no, que és un cas com enguany, que potser hi ha brots que no podran aguantar el raïm, doncs tindrem que vindre a treure raïm. O sigui que des que fem la poda d'hivern fins a la collita, la poda d'hivern començaríem al novembre. Novembre, desembre, gener, febrer i després maig i juny ja fem la poda en verd. I ja no pares, perquè després ens prepararem per la verema, també fem tota la verema manual i això suposa que la verema manual el que fa és que el que ens permet és triar aquí la vinya i poder dir este raïm és apte, este no. I això per nosaltres és molt important. I el raïm t'arriba sencer i en unes condicions òptimes. Després també veieu que aquí tot el conreu que tenim el tenim en vas.
que és el típic got, no? És la forma de conrear tradicional, que en els últims anys s'han fet els emparrats, que els emparrats el que et permeten és la mecanització, sobretot el fet de poder vermar en màquina. I en canvi aquí el que tenim és un cep més resistent a l'aigua, perquè tota l'aigua que cau s'aprofita millor. O sigui, tota l'aigua que cau va directament pel tronc al mig i s'aprofita millor. O sigui que també és una forma que tenim per optimitzar aigua. El bot? El got, el vaso. Clar, O sigui, clar. la vinya en got, diríem, que seria aquest tipus de... Després tindríem la vinya en emparrat. I aquí tindríem una altra casa, la casa típica de camp, que no és de la magnitud de les altres, en la seva cisterna. Sempre tindríem la casa i la cisterna. Sempre les casetes de camp anaven acompanyades de cisterna. Hi ha una petita ximeneia, Carme. Ah, sí. Bueno, també, perquè si es quedaven aquí i feien el dinar o feien el sopar, sempre... La caseta de camp sempre tenia un espai en què es compartia l'espai per deixar l'animal, la mula, i després un petit espai en què el pagès podia cuinar o es podia quedar a dormir. I la cisterna, fonamental. Clar. D'acord. O sigui, tenim la cisterna, la ximeneia, d'acord. Ens posem dalt allà a explicar què és tu el mateixa, que... Carme. Que aquí tornem a veure les línies. Sí, aquí tornem a veure el mateix. El que passa que este llaurat no és que sigui molt bonic. A partir d'aquí està millor. Aquí no sé què va fer, però bueno, a partir d'aquí està millor. I aquí, com veieu, tenim una terra que és d'un color més clareta que la que teníem amb aquella carinyena. Aquí ens trobem davant d'un tipus de... Aquí ens trobem davant d'un tipus de terra molt característic de la terra alta, que és la terra Panal. La terra Panal, que és una terra arenosa, més clareta, molt calcàrea i amb molta capacitat de retenir aigua. O sigui, és una terra que es va formar a principis del Quaternari, que hi havia un temps molt sec i molt ventós, i durant aquest moment, part de la terra que es concentrava a les vores de l'Ebre era transportada pel vent i llavors s'anava depositant detrás d'un obstacle o d'una muntanyeta, no? O sigui, eren terres transportades pel vent, sobretot pels cercs. I quan aquests cercs se trobaven un obstacle, la velocitat de l'aire se frenava i, per tant, la terra també anava frenant i s'anava depositant. Aquest és l'origen de la terra Panal, que és una terra molt apreciada aquí a la Terra Alta, és una terra que té poques pedres i que té la capacitat de donar uns vins blancs de garnatxa blanca molt austers, molt directes, molt frescos. Bueno, i aquí tenim la part de bosc que sempre va simultanejant les terres de conreu. Tenim estos pins i alguna carrasca. Per allí veig alguna carrasca. No sé si es ve carrasca o... No, crec que no és una carrasca, és més aviat l'altre,
Bueno, llavors aquí sí que veiem que es va obrint el paisatge. Anem arribant, eh? Anem arribant. Anem arribant, sí, sí. Des d'aquí, Carme, o una miqueta més a dalt, potser? Vols que allí n'hi vagi millor? Vols que ens poséssim més amunt? Més amunt. No sé si seran els pins que ens taparan. Vale, potser aquí, potser aquí. El que digui ell. Llavors aquí arribem a la part de dalt de la Cendroseta, que la Cendroseta és aquesta finca que té 1 hectàrea i que d'aquí traiem la brisa de Bàrbara Forés, que aquí el que van fer en este vi és recuperar la forma tradicional d'elaborar els vins a la Terra Alta. És a dir, que fem aquest vi fent una maceració en les pells, mentre el raïm fermenta, macera. I el traiem d'aquesta finca. Llavors, si anem pujant, des d'aquí ja veiem el paisatge, no? La immensitat del paisatge, el paisatge es va obrint i allí trobaríem, a l'esquerra de tot, trobaríem la Serra de Cavalls. Quan s'arriba a Gandesa s'acaba Cavalls i aquí començaria tot el que seria la Serra de Pàndols, que enllaçaria les Agulles de Bot i els Ports d'Horta-Beseit. Llavors, així com amb muntanyes claus, serien, darrere de tot tenim les Roques d'en Benet i aquí davant tenim aquesta muntanya cònica que és la Serra de Santa Bàrbara, que als peus de la Serra de Santa Bàrbara trobem el convent de Sant Salvador, molt bé, convent de Sant Salvador. I de fet des d'aquí es divisa bé Horta de Sant Joan. I Bot queda a prop d'aquí, però està una mica més enclotat i no el veiem. Llavors, aquí jo destacaria la grandesa d'aquest punt seria disfrutar d'aquesta visió, en què veiem tot aquest entramat, que aquest entramat té molt valor. Veiem aquestes terrasses, aquí al fons, aquestes terrasses de vinya que alternen en oliveres, ametllers, i sempre tenim aquests punts, aquests puntets que estan a les parts altes, que hi ha els pins, que serien aquestes parts més pobres, més pedregoses i que en els conreus d'abans no es tocaven, perquè eren punts que no hi havia res a cultivar, però que tenen ara un gran valor, perquè ens aporten aquesta biodiversitat, no? Trenquen aquestes barreres i trenquen també aquesta sensació de monocultiu. Llavors, aquest és un paisatge a preservar a la Terra Alta, perquè és ric i és divers i aporta una gran qualitat al nostre paisatge i a la nostra natura i a la nostra biodiversitat. Les muntanyes blaves s'abracen al paradís de les vinyes i tot plegat es capdetja en una mena de somni que la Terra Alta converteix en singular patrimoni de l'arquitectura de la natura. Natura sap jugar amb les diferents manifestacions de les oliveres, dels ametllers i la vinya i ho sap fer abraçada per 4 muntanyes que són històricament fortes, potents i plenes d'uns neguits que van trasbalsar la comarca. Però des de molt abans d'aquests successos, els vinicultors, la gent de vinya, no ha parat d'engrescar-se i fer cada cop més fort el seu paisatge i el seu paradigma, que és saber jugar en una mena de Macedònia de diferents plantacions i tot acompanyat per un bosc que creix de forma desenvolta i que dona una aparença de natura totalment solidària amb la multiplicitat de vides que envolten allò que fa la Terra Alta única i especial, saber englobar-ho tot en un sol paradigma, el del bosc, el de natura, el del vi, abraçant-se a tot allò que la representa i defineix entre muntanyes blaves. Aquí tenim una altra parcel·leta, veieu, que és un petit costeret on hi ha una vinya de Macabeu que
estem intentant recuperar. Aquí es veu que hi ha moltes faltes i també està afectada per la sequera d'aquest any, perquè l'any passat el desenvolupament va ser xulo. I llavors jo posaria en valor, no?, este trencadís que tenim aquí d'un altre tipus de terra, una terra més vermella, aquest costeret, una altra varietat i, bueno, en definitiva, conservem mosaic. I això a la natura li aporta una riquesa visual fantàstica i també a les nostres vinyes i, per tant, als nostres vins. També té un paper molt important l'orientació de la finca. Aquesta finqueta d'una hectàrea té una orientació sud-est. Vol dir que rep el sol des de primera hora del matí fins a la tarda. Què significa això? Doncs que aquí tenim una maduració molt primerenca. Per tant, la brisa és un vi que traspua aquesta maduració primerenca. I això és important, no?, perquè tot aquest joc d'orientacions, manera de conrear, fa que el vi d'aquí sigui diferent del pagès que pugui fer el vi una mica més cap allà, perquè també la manera d'entendre el pagès, el viticultor o el que elabora segur que és diferent. I aquí també tenim una gran riquesa que es respira als vins de la Terra Alta, tota aquesta variació del que us estic comentant, no?, de paisatges, orientacions, varietats, forma de conreu. I aquí, Carme, ens deies que hi havia aquesta altra varietat. Sí, és que això no la coneixia en absolut, eh? No cal que ho diguis. Aquesta és una finca que vam comprar més tard. D'acord. Llavors, quan ens vam trobar aquest costeret, no tenia molt clar si tal. Llavors vam dir, conservem el costeret i conservem la varietat. Malgrat que jo crec que hi ha un 70% o més de faltes. Però bueno. De faltes? De ceps que falten. D'acord. I es deien aquests... Això és un macabeu. Macabeu. Sí. És una varietat... És una varietat com si fos la garnatxa blanca. O sigui, les varietats que es conreen a la Terra Alta serien la garnatxa blanca i el macabeu fonamentalment. I després, en negres, es conrea la varietat garnatxa negra, garnatxa fina, carinyena, que és la primera que hem vist al principi, i també el morenillo. Que el morenillo és una varietat que després de la filoxera els pagesos no van voler plantar. Per què? Perquè diu que els hi portava molts inconvenients. Un d'ells és que feia poc grau alcohòlic. Com que antigament sempre s'havia pagat en funció del grau alcohòlic, doncs el morenillo no anava bé perquè, i a més fa un vi, dona un vi molt sutil i traduït a la mentalitat d'abans significava que feia un vi de baix grau i per tant que no tenia importància per les seves vinificacions. Llavors nosaltres vam recuperar aquesta varietat. El macabeo. El morenillo. Que el tenim plantat allí en una obaga i llavors aprofitem totes aquestes constants del morenillo, d'un vi fi, de baix grau alcohòlic. Aquesta també és una dels jocs o de les taules que tenim per jugar contra el canvi climàtic, no? Aquestes altes temperatures que ens provoquen vins de més grau, maduracions primerenques, el morenillo en aquest aspecte es porta bé, perquè té una maduració més lenta i fa menys grau alcohòlic. Carai. Vale. Carai. Quins jocs, quins equilibris, no? Sí, bueno, intentem acoplar-nos a la natura, però això és difícil perquè la natura té un camí i no entén dels nostres interessos. I llavors nosaltres el que fem és que ens adaptem, sempre. O sigui, cada any planifiquem la verema. Planificació feta, exacte. Arriba el moment de la verema i 1000 caminos a seguir, perquè, saps? 1000 camins a seguir perquè, bueno, hi ha canvis, perquè la climatologia és rica i diversa.
Bueno, i este seria el punt més alt de... Mira, que hem tingut que portar un vi aquí i faltat. El punt més alt de la finca, on... Et sembla que ens posem allà i Sí. així podem veure Sí. la muntanya de Santa Bàrbara, que és... Sí. I si ens expliques una mica, Carme o Albert, aquest punt que és on va estar Picasso, vull dir que això és important, no? Pues bueno, aquí tenim totes aquestes roques calcàries, que aquestes roques calcàries tenien una base sedimentària. Llavors, en un moment donat, el que va passar o sigui, eren roques sedimentàries perquè estaven al fons i estaven cobertes d'aigua. I en un moment donat va haver unes forces tectòniques importants que van formar com uns plegaments. I llavors totes aquestes terres van pujar a la superfície i es van formar aquests plegaments tan singulars. I de fet, si es va per allí, pots trobar molts fòssils típics de zones on hi havia aigua. I llavors, a la part de dalt és una mole calcària on no creix res, a mesura que anem baixant trobem el bosc i enganxat al bosc trobem les terres cultivades, que totes tenen unes característiques semblants, és a dir, terres que sempre trobem materials en descomposició produït per l'erosió i trobem allí pedres doncs, que són fruit de l'erosió i que estan allí, que donen unes característiques molt especials. I llavors allí tenim la muntanya Santa Bàrbara, no? La típica muntanya cònica. Als peus tenim el convent de Sant Salvador i des d'aquí també veiem Horta de Sant Joan, que allí sembla ser que Picasso es va inspirar per iniciar el seu cubisme. I allí trobem les primeres imatges que va fer de la seva nòvia. Te'n recordes com se deia, la nòvia? Una de les nòvies de Picasso que va portar allà, que va fer una foto i tots els seus muscles, totes les faccions de la cara recorden molt amb aquestes formes cúbiques i amb aquests primers inicis de Picasso. Podem observar com se van encadenant les muntanyes com si fos un joc de jeroglífics, de pedra i de natura, totalment adiestrats per a passar a la història de la geografia sense moure's de lloc, però compartint milions de visions de persones que han treballat la vinya mentre elles les contemplaven i les contemplaven amb ulls complaents, perquè les muntanyes i els cims, quan són únics, saben fer únics també les plantacions de la vinya. I d'aquí rau potser la mitologia dels vins tarraltins, d'aquesta història d'amor constant entre un paisatge únic per irrepetible i per totalment empàtic amb tot allò que comporta suar per aconseguir que tot es faci més vell, bo i saborós com els vins que surten d'allò que primer contemplen les muntanyes, també úniques. Aquesta història de blaus, de blancs i de canvis de climatologia que provoca el pas del temps i que fa que les vinyes en el seu transcurs també arribin fins a finals d'agost i començaments de setembre per elaborar el que després serà una de les produccions més potents a nivell universal del vi. Potser el secret està en el miratge i el paisatge que el fa idíl·lic, edènic i totalment paradisíac pels ulls i després pel paladar. Allò que deies, no, Carme, d'aquests petits del Macabeo, no? També es veu que les parts més altes i més properes als pins són les que han patit més. O sigui, hi haurà molts ceps que ja no... I aquí veus el que hem intentat fer, mentre el cep estava viu,
encara que tots aquests braços d'aquí estaven morts, si per aquí mos sortia un brot que tenia vida, hem intentat donar vida per este braç d'aquí. M'explico? Mentre hi ha vida i esperança, doncs això. Això es va secar, però per aquí va sortir un brotet. Doncs este brotet el vam convertir en un braç. Però bueno, aquí ja parlem d'una vinya tan vella i en unes... Tan vella? Vella, Quantes vella. dècades? Jo crec que deu tindre uns 60 anys o 70. I clar, i aquestes condicions de coster pues, fa que mos plantejàvem si la recuperàvem o si la traiem. Vam decidir que la recuperàvem, però enguany realment està passant-ho molt malament. Però bueno, mentre pensem, va fent. Veus? Aquí se torna a repetir el mateix. A les parts on hi ha més acumulació d'aigua, doncs el no cep pot desenvolupar més. I aquí tenim una mica més de desenvolupament que aquí dalt. D'acord. I això que potser, no sé si ens vols explicar també una mica què és l'origen del celler Bàrbara Forés. Vale. I llavors l'origen de Bàrbara Forés és que a nostra casa érem una família de viticultors des de fa molts anys. Llavors, sempre havíem tingut la vinya i elaborat vi. I el que fèiem era que fèiem el típic blanc de garnatxa blanca. O sigui, antigament a casa nostra sol hi havia garnatxa blanca. Llavors elaboràvem els vins brisats. Al celler de casa teníem uns trulls i allí fèiem vi brisat. O sigui, mentre la garnatxa blanca, el most, fermentava, maceraven les pells. Llavors, quan el vi estava fet, venien uns comerciants de vins a granel i el prenien, perquè antigament recordem que el consum del vi a granel era molt important. Llavors, als anys 80, el Manolo, que és el meu marit, i jo, vam pensar que seria important donar-li un tomb al futur del nostre celler perquè realment tingués viabilitat. I llavors, als anys 80-90, vam plantar algunes varietats negres perquè no teníem i ens vam planificar per posar en marxa el celler, però en una altra manera de treballar. I llavors, a l'any 1994, van sortir les primeres ampolles embotellades en el nom de Bàrbara Forés. Llavors, per què Bàrbara Forés? Pues, jo soc la 5a generació respecte a Bàrbara Forés. Llavors, hi havia un fill de la Bàrbara Forés, que era el Rafael Ferrer, que era el que a casa nostra va fer el celler, va fer la casa i en aquells moments va donar un impuls molt important a les vinyes. Va plantar molta vinya i és el que elaborava vi, però com que el vi es venia al món comercial a granel, no tenia marca. I llavors, en aquells moments, vam decidir crear el nom de Bàrbara Forés, que era el nom de la mare del Rafael, perquè pensem que la mare del Rafael va tindre certa visió o certa influència en què el seu fill tingués aquesta inquietud, no? Perquè ell en aquells temps inclús va arribar a embotellar vins. Ell era farmacèutic de professió i alternava aquestes dos facetes, no? La farmàcia, l'agricultura i l'elaboració del vi. I així vam buscar l'origen del Rafael, que era la Bàrbara Forés. I ara continues treballant amb la Pili Sant Martín, que és la teva filla. Jo i també la meva filla, que es va unir al projecte l'any 2014.
Continuem. Continuem? Pues, durant tot l'any, des de les primeres flors que ens comencen al mes de gener, febrer, se van alternant les diferents floracions de les diferents plantes que tenim. I amb aquesta aigua que hem tingut al mes de maig i juny, doncs veiem, no?, totes aquestes herbes de floració més tardana que han reprès. Aquí tenim la corretjola, la corretjola, que és una mala herba. Abans, quan estudiaven, parlaven de les males herbes. Ara, totes aquestes males herbes ja complixen una altra funció. Llavors, ara se parla de les adventícies, que són aquestes herbes que, com a part positiva, tenen la funció de cobrir el sol. ¿Añadís sabor al vino? Bueno, lo que añaden es biodiversitat. A veure, moltes vegades se pregunta, no?, si totes aquestes aromes que tenen els vins venen de les plantes que hi ha pel costat. Llavors, sembla ser que les pells dels raïms tenen uns àcids greixos que són capaços de sintetitzar algunes aromes. Llavors, esta és una teoria. L'altra teoria és que també en l'aroma també té molta importància com està conreat el cep. L'equilibri, la producció compensada, tot això són una sèrie de maneres de conrear el cep i de certs equilibris que fan que després aquell raïm sigui més aromàtic o menys. Llavors, fonamentalment, el que fan totes aquestes herbes és cobrir el sol. O sigui, tenen tota aquesta funció, atraure insectes, cobrir el sol i procurar que aquí davall, per exemple, si ara nosaltres tinguéssim una capa vegetal important, no com esta, que té moltes claros, no?, i es veu la terra, si nosaltres aquí fóssim capaços de tindre una capa vegetal molt important, veuríem com aquí sobre tenim una temperatura del sol i davall de la capa vegetal, aquí, veus? Aquí tindríem una temperatura més baixa del sol. I això què faria? Pues que els nostres microorganismes treballarien millor, perquè si tenen la temperatura alta d'aquí dalt, se cremen. Aquesta seria una idea de la funció de les capes vegetals. El que passa que, clar, també consumen una mica d'aigua. Llavors, nosaltres som els que hem de procurar aquests equilibris. I per això, quan parlàvem de la palla, aquella palla que hem trobat allà, si la poséssim aquí, què faríem? Que li augmentaríem este gruix, però la palla seria inerte, com aquests sarments, i no mos consumiria res. Són aportacions de les quals s'està parlant, però que... Esta primavera, com que hem tingut poca aigua, hem tingut molt poca floració d'herbes, perquè hi havia molt poca implantació i molt poc desenvolupament. I ara, com que ha plogut, algunes se veu que... Com veieu, de raïm n'hi tenim molt. O sigui, el cep està complint la seva funció i, de fet, ha fet molt raïm, malgrat que l'any és de poca aigua i que tenim poc desenvolupament del brot, el raïm s'ha dedicat a treballar. Veurem com acaba, després de passar el que ens queda de juliol,
Que i una part de l'agost. Parlaves del cep de Bas, perquè retén l'aigua. Perquè tota l'aigua que arriba aquí, cau per aquests brots, i fa cap al mig. Veus? Que parlàvem del cep criat en vas que reté més l'aigua. Per què? Perquè tota l'aigua que cau aquí en aquest espai va baixant a través dels brots i dels braços i es va quedant aquí. Llavors tenim un aprofitament més gran de l'aigua. Cap on anem, Carme? Vale. Què voleu que féssim ara? Jo tinc una pregunta. Sí. Quan parles d'aquesta producció moderada, no? Sí. Des de l'altre costat, com creus, i parlant d'aquesta cultura del vi, com creus que s'ha de veure aquest vi? Perquè es parla de la consumició desmoderada. O sigui, com s'ha de tastar, com s'ha de veure aquest vi? Que té aquesta producció tan seleccionada, no? Com s'ha de veure? De veure. De veure. De veure-ho. Vale. Bueno, nosaltres el que fem és que tenim uns vins que diem que són de l'origen Paisatges de Secà, que són vins que venen de les nostres diferents finques. I després tenim vins que són de finca. I llavors, aquests dos de finca, que en aquest cas tindríem la Brisa, pues, són vins que estan molt compromesos en el paisatge. I què seria el paisatge? Pues seria aquesta terra, aquestes inclinacions, aquestes parcel·les, els ceps que dona aquesta parcel·la, i llavors tot això és molt bonic, però al consumidor només li arriba una ampolla, no?, que porta un missatge, que és l'etiqueta, i un vi que té unes característiques de color, d'aroma, i llavors intuir el que passa darrere per una persona que coneix sí, però per una persona que no coneix pues, no té per què saber-ho. I llavors se té que enamorar per aquell vi, per l'etiqueta o pel missatge que dona l'etiqueta i per les característiques d'aquell vi. O sigui, hem de tindre clar l'origen, que això sí que ho diu l'etiqueta, no? Dirà que és una garnatxa blanca, dirà que és de la Terra Alta, i llavors amb aquestes idees, que són poques o són moltes, ens pot ajudar a situar-nos. I després, bueno, l'enamorament que et doni aquell vi quan el tinguis a la copa, buscant equilibris, buscant sensacions, buscant sensacions agradables, equilibris, frescors, aquestes coses. Ho dic perquè, quan parlem d'una cultura del paisatge, es parla d'aquest moment que tot es consumeix, tot es malbarateix d'alguna vegada. Quan esteu vosaltres produint amb una línia, doncs un vi que s'ha de saborir molt i que ha de tenir un temps per... O sigui, no t'ho pots beure de qualsevol manera. Això està molt bé, això que dius del temps, perquè a vegades anem a tastos, no? La gent te posa la copa, poses el vi, oloren, van ràpids i fan plis-plas. Ja està. I esclar, llavors al vi se li ha de donar un moment una mica llarg, perquè el vi normalment s'embotella en una data, es consumeix al cap d'un any o de dos, i allí hi ha la feina de tot l'any, que no cada any és igual, perquè tenim els efectes de les anyades, que si ha plogut, que si no ha plogut, que si ha fet sequera, tal. Clar, tot això és molt difícil de transmetre en una copa de vi a un consumidor normal. I llavors, jo el que sí que demanaria és
bueno, una mica de temps, uns minuts, un relax, perquè tu aquella ampolla pot ser que estigui embotellat fa 2 anys, porta un temps tancat, obres l'ampolla, el vi necessita oxigen, necessita airejar, necessita parlar, necessita comunicar, pues donar-li aquests moments, no? Que normalment, quan estàs en un dinar, se donen aquestes condicions, perquè estàs menjant, perquè tens companyia, perquè pots tindre un intercanvi d'opinions, saps? I aquestes opinions segur que són enriquidores. Llavors, jo això sí que ho demano, per favor, no? Tastem, valorem, bueno, aquestes impressions, que tampoc cal que siguis un gran expert, però sí, dedica-li uns minuts. Per tant, Carme, també ens estàs parlant des d'aquesta cultura del vi, d'una cultura de la vida, de com estem existint i com hem de tenir aquesta escolta també al temps, al pas del temps, al transcurs del temps, de les estacions. Molt, molt important, sí. És que si estàs vinculada en el camp, tots aquests transcursos i tots aquests temps els tens interioritzats i els vius. I llavors, clar, connectes en seguida. La gent que està davant d'una copa de vi ja es poden donar molts casos. I llavors tampoc pots demanar totes aquestes connexions allí, punto plas, però sí, s'ha de tindre en compte el conreu de la vinya, que és un conreu que normalment, que hi ha una història darrere, hi ha una cultura, hi ha una manera de fer, i que tot això no és immòbil, sinó que té lleugeres variacions i que nosaltres hem de tindre actuacions diferents en moments i que tot això està allí dins. I que hem vist abans que justament en aquestes terres aquesta cultura ens ve des dels ibers, o sigui, que és els pobladors originaris d'aquesta terra. O sigui que és un cultiu i una cultura totalment ancestral i mil·lenària, en realitat. Sí, sí. I que també aquest cultiu, per tant, aquesta cultura i aquest art de la terra, jo crec que hem d'aprendre molt perquè també ens està dient molt de la cultura contemporània, que ens ha de donar, jo crec, moltes lliçons. Des d'aquest treballar la terra, la vinyeda, unes lliçons. El vi, una de les grandeses del vi és aquesta, no? Que tu davant d'una copa de vi pots viatjar, pots anar a l'origen, pots intercanviar, clar, te'n pots anar als seus orígens històrics, al seu origen geogràfic, a la cultura, a la forma de com treballaven aquesta gent, i aquí pots tindre, multidisciplines, pots arribar a comprendre i a barrejar, no? Escoltar la natura, ¿no? Sí, pero es que a veces tienes esta necesidad de decir, me paro y hago una mirada al pasado y voy a cultivar de esta forma y voy a captar todo lo que todo esto me puede enriquecer. Y hay otros momentos que se miraba a Francia, por ejemplo. Antes no había escuelas de enología aquí. Entonces, los que querían estudiar enología, los que volien estudiar enologia anaven a França. I quan venien en el que havien d'après, en les seues varietats, no? I en les seues idees, i tot el que els hi havien explicat. L'emparrat, lo no sé què, no sé quantos. I en el seu clima, que no té res a veure. Llavors arriben aquí i s'implanta això. Quan vam entrar a la Comunitat Europea, el principal era arrencar vinyes velles, plantar vinyes noves i augmentar produccions, perquè d'aquesta manera representa que el camp seria més viable econòmicament, que hem tingut que fer. Han passat totes aquestes èpoques, hem quedat així i hem dit, ei, parem, anem a defensar la nostra identitat, el nostre paisatge i la nostra forma de treballar. I tirem endavant així. I constante.
I després, clar, per tindre un sistema ja complet, l'ideal seria tindre ramaderia, que la ramaderia també s'ha perdut. Al món rural la ramaderia pràcticament s'ha perdut i la ramaderia és superinteressant, perquè ara si nosaltres tinguéssim una explotació tancant els cercles, doncs què passa? Que ara tindríem el ramadet, bueno, ara en aquest moment pot ser una mica difícil perquè tenim raïm, però en determinats moments, què passa? Que nosaltres podríem posar el ramat per aquí i el ramat que mengés. El ramat també tira els seus excrements, en les seves potetes fent crac, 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 excrements per avall, i clar, això és tancar el cercle, no? I tindre la vinya abonada en els excrements dels animals o el compost que tu te puguis fer. Però tot això s'ha trencat una mica. Seria interessant tornar a recuperar. Sempre m'havia cridat l'atenció l'origen del nom. Sí. Pues és que no tenia, o sigui, teníem cellers, També però... es deien Bàrbara Forés o no? No, clar, perquè no hi havia nom comercial. Bueno, lo Rafael Ferrer va tindre una iniciativa i va arribar a embotellar vins, però... És el pare de l'avi teu, no? Sí, però iniciativa, rebesavi meu, perquè jo vam trobar etiquetes. I havia recordat veure com càpsules i tinc ampolles per dalt buides i haver vist alguna etiqueta, però va ser alguna iniciativa i no va tindre transcendència. Bueno, és que sí, no va tindre continuïtat. I llavors, als 80-90, nosaltres vam decidir que havíem de refer el projecte i donar-li contingut i desenvolupament. I llavors vam fer una petita reforma al celler de casa i vam començar a embotellar. I no teníem nom. I llavors vam anar a parar a la Bàrbara Forés. Bueno, allò que inicies diversos punts i al final te quedes en la família.